Bueno, significa que aquí al Parc d'Atraccions del Tibidabo els nens són els protagonistes i nosaltres treballem perquè siguin feliços. I UNICEF fa una labor, tenen un compromís i un esforç i una realització directa en les ciutats i espais del món on es necessita l'ajuda cap als nens. Un estímul, perquè coincidim amb els valors, per exemple, la solidaritat, amb la concepció de l'infant com a subjecte de drets, no com a persones amb projectes, sinó com a persones plenes i subjectes de drets, i amb la concepció del joc com a element fonamental per al desenvolupament físic i psicològic dels infants. Divertir-te, evadir-te, com si et fessis un massatge al cervell. Entrar en un món diferent que té alguna cosa de màgic, tot ple de connotacions positives. No hi ha res comparable al somriure o a la rialla o al riure d'un infant quan juga. És realment un altre món.